Ja n'hi ha una avall. Vale, perfecte. Vindrà aquesta, eh? Vale, molt a poc a poc, eh? Vale. Vale, ja la tenim a la tirolina, nois. Però l'altra tractora... En principi la tensió és bona, eh? La tinc jo enredada. Vale. Els peus, jo agafo la part de dalt i a la mesura que vagi lliscant toco els peus i després tu col·loques la... Jo no em mouré, em passaré a casa. Vale, a poc a poc. Una mica més i la pugem. Vale, stop aquí. Venga, va, chicos. Esperem un moment que ara estem. 5 minutets, va. No, ni eso. Vale, ¿va contra qué? De abajo te suelto y te cojo arriba otra vez, ¿eh? Vale, terra? Terra. No li agrada estar al terra, per això. Hay que tumbarla más. Cuidado las cuerdas, que no quede. Vamos a probar aquí. ¿Qué tal aquí? Si no la movemos más. Vale, tranquila. Saps treure la... Aquesta és per fixar, aquesta corda? Obrir-li la llitera.